Hem aquí, des d'un altre punt de vista, tenim aquí aquest roure que sembla un cerrioides, diria. Això ho van tallar l'any passat. Ja està tornant a sortir una miqueta al sotabosc. I en Tiscle surt a mansalva. Però, si us fixeu, això diria que és una alzina. Alzina, és a dir, no ve del roure aquest. És una alzina a part. Allà hi ha més restos d'alzina. I aquí sota tenim, suposo la que és la mare. Una alzina bastant guapa. I a sota té un munt d'alzinetes. Madronyos. Algun garrofer també que està reportant per allà, que bueno. Però una gestió jo crec bastant bona, Han respectat les espècies que ens agraden. Les sabines les estan respectant totes. Jo crec que estamos en la onda amb aquesta gent. És el segon any que guanyen el concurs. Això és el que van fer el primer any i és una miqueta els resultats que es veuen ara. A mi m'agrada.